Ei, com ha anat? Heu aconseguit construir un personatge per cadascuna de les mesures entre 14 i 22 centímetres? Aquí els teniu. Atureu el vídeo i comproveu-ho. Ep, algú ha trobat alguna solució diferent d'aquestes? Teniu raó. Algunes de les alçades es poden aconseguir de diverses maneres. Per exemple, per construir un personatge de 18 centímetres d'alçada, podem unir el cap de 3 centímetres, el tronc de 7 centímetres i les cames de 8 centímetres, i també podem unir el cap de 3 centímetres, el tronc de 8 centímetres i les cames de 7 centímetres. Com sempre diu Solver, és de bons i bones matemàtiques intentar trobar totes les solucions possibles als problemes. Així que, per acabar, us plantegem que trobeu totes les maneres de construir cadascuna de les alçades. Us hi atreviu? A reveure!